Vale, doncs, bé, ja heu tornat a anar al teatre, ja torneu a ser aquí. Ara us presentarem el projecte Baby Lab, és un projecte de la investigadora Núria Sebastián i tot el seu equip. És un projecte que vam descobrir l'any passat, justament una setmana abans del festival, i la vam arrencar i ens va fer una primera introducció, però durant tot aquest any hem anat mantenint aquesta relació i estem buscant les fórmules per poder col·laborar des de la part de la investigació més la part de les arts escèniques del festival. Ella és de la Universitat Pompeu Fabra, del Laboratori de Recerca en la Infància, i ens presenta aquest projecte que jo crec que ens pot ajudar molt i ens pot donar moltes i moltes pistes. Per tant, li passo la paraula amb ella. Amb això acabarem la jornada d'avui i sabeu que demà seguim. Bé, doncs en primer lloc el que vull és agrair que m'heu l'oportunitat de ser avui aquí i explicar-vos una mica el que fem en el laboratori. Des del primer moment que ens vam posar en contacte va haver-hi una espècie d'enamorament mutu, i quan vam venir per primera vegada al laboratori va ser una sorpresa també per nosaltres, perquè per nosaltres el que nosaltres creiem que li estem presentant als nens, doncs el que vam veure era que podia tenir una visió totalment diferent i ens va fer... La veritat és que tenim moltes ganes de tirar el projecte endavant, però bé, en fi, tampoc són els millors temps per buscar finançament ni coses d'aquestes, però bueno, sortirà, tard o d'hora sortirà. Llavors, avui el que havia pensat fer-vos, després hi ha aquest tema que no m'he portat el bon connector, ho intentaré fer des del mòbil, i llavors si veieu que com menys va enganxar és que no sé molt bé com passar d'una diapositiva a una altra. Tot bé, de moment funciona. La idea meva avui és una mica presentar-vos un tast de diferents temàtiques que nosaltres estem estudiant i de diferents tècniques que nosaltres fem servir, més que intentar aprofundir en uns aspectes molt més teòrics, o sigui, d'entrar, doncs, què passa quan... Per què el bebè en aquest moment s'està sorprenent, més o menys, i llavors això, si teniu algun interès específic, ho podem deixar per al torn de preguntes. Però jo penso que és millor que vosaltres veieu una mica un ventall de les coses que nosaltres fem i té molt de suport visual, perquè el que vull és que veieu el tipus d'estímuls que nosaltres presentem als nens i quines són les respostes que ells tenen davant d'aquests estímuls. Llavors, les diapositives estan, em sembla que en castellà i en anglès. La meva presentació és en català, perquè també reflecteix una mica el fet que això m'ho han anat passant diferents persones del laboratori i el que he anat fent és anar-les posant. De fet, nosaltres estic afiliada al Centre de Cognició i Cervell de la Universitat Pompeu Fabra i tenim dos grans laboratoris, uns que són, de fet és el laboratori que li diem de neurociències, i una part dins del laboratori de neurociències és el laboratori de recerca en infància. I al laboratori de recerca en infància hi treballem fonamentalment 3 grups de recerca. Un és el meu, que té el nom d'adquisició de la parla i l'adquisició percepció de la parla, no sé ni com se'n diu. L'altre el porta el Juan Manuel Toro, que es dedica a fer el grup de comparació de llenguatge i cognició comparada, perquè ell també fa recerca amb animals. I el tercer és l'altre investigador, és el Luca Bonatti, que ell treballa sobretot aspectes de raonament. Llavors, de les diferents... Quines són les capacitats cognitives i intel·lectuals que pot tenir un ésser humà? Hi ha aspectes de memòria, aspectes de cognició social, aspectes de llenguatge, de percepció, de raonament lògic, i el que nosaltres intentem veure és com en els primers mesos de vida, perquè el que nosaltres fem és treballar des del 0 fins als 24 mesos. De fet, per mi ja als 12 mesos, jo treballo molt amb els nens més petits, a mi als 12 mesos, jo que comencen a caminar, em sembla que allò ja són massa grans. Perquè veieu també una mica que no treballem
és molt raro, no dic que no en fem cap d'estudi, però la majoria dels nostres estudis estan focalitzats. De fet, els més petits que nosaltres fem són 4 mesos i mig fins a 2 anys. Aquest és el que cobrim. Llavors, el que començarem és veure alguns estudis sobre el llenguatge, perquè també són amb els que podem fer els bebès més petits. Llavors, farem una primera pregunta que un es pot preguntar respecte al llenguatge, és quant de temps triga un bebè a donar-se en compte, per exemple, que 2 llengües sonen diferent. És evident que els primers mesos de vida encara no tindran un coneixement sobre quines són les paraules, però, per exemple, es pot preguntar quant de temps triguen a notar que 2 llengües són diferents. I, de fet, el que sabem per estudis que estan fets amb bebès neonats, i per nosaltres els bebès neonats són entre 0 i 4 dies de vida. De fet, és el període en què les mares encara són a l'hospital. Són els estudis que es fan en aquest període de temps. Són tots estudis fets a les maternitats. Llavors, en aquests estudis, el que podeu veure és que els bebès recent nascuts no tenen un repertori de conductes molt variat, però el que sí que ells poden controlar és la succió. És una de les coses que ells sí que controlen a la seva voluntat. Llavors, si us fixeu a la fotografia, el que hi ha és un xumet dins del qual se li ha posat un sensor de pressió. I llavors el que es fa és que cada vegada que el bebè faci una succió que se'n diu d'alta amplitud, perquè hi ha una que és de baixa amplitud, que és com un reflex que la fan pràcticament de manera contínua, però la voluntària és la succió d'alta amplitud, que és quan ells volen mamar, i llavors el que sentiran és un estímul. I llavors és, cada vegada que fan una succió d'alta amplitud, apareix un altre estímul. Com que són molt llestos, ja només néixer, us quedaríeu realment parats a veure lo ràpidament que pillen de què va, quin és el joc. I realment entren de seguida. I llavors, imagineu-nos que el que volem saber és si els bebès distingeixen el català del japonès. Llavors el que fem seria, li començaríem a presentar frases en català. Llavors els bebès estan molt contents perquè controlen, van succionant, però és un moment que s'avorreixen de sentir frases que són de la mateixa categoria. Llavors, quan s'arriba a un criteri, que de fet és un ordinador que va registrant el nombre de succions i la freqüència, quan s'arriba a un criteri estadístic que està predeterminat, ara la meitat dels bebès continuaran sentint frases noves en la mateixa llengua i frases noves en una llengua diferent. Si senzillament és que s'han cansat però ara tornaran amb ganes, tots els bebès tornaran a pujar la tassa de succió. Si és perquè s'han cansat d'escoltar el mateix i poden notar la diferència entre el català i el japonès, el que ens passaria, el que faríem nosaltres és el mateix ara que quan som bebès. Tu estàs donant-li amb un botonet, arriba un moment que sempre et surt el mateix, però apretes i ara llavors et surt una cosa que és diferent. Què fas? Li tornes a donar més vegades per escoltar si són coses diferents. Per tant, el que esperaríem és que en el moment del test, quan un grup està escoltant frases noves en català o frases noves en japonès, si han notat la diferència, els que estan continuant escoltant el català continuaran la davallada del nombre de respostes i els que estaven escoltant si poden notar la diferència, incrementaran la tassa de succió. Si en algun moment no em seguiu, digueu-m'ho, perquè si no tot això no té cap sentit. Bé, amb aquest procediment, que és molt senzill, el que s'ha pogut averiguar és que els bebès poden diferenciar només al néixer i és igual a la llengua a la qual han estat exposats in utero. Per exemple, l'anglès del francès, el francès del japonès, el japonès de l'anglès, però no poden discriminar l'italià de l'espanyol, l'espanyol del català o l'anglès de l'holandès. Les llengües que són molt properes, al néixer, els bebès les consideren que són iguales. Les llengües que són molt diferents, només néixer, els bebès ja se'n donen compte que són diferents. I això és una capacitat que investigadors com per exemple el Juan Manuel Toro han mostrat que és compartida amb altres mamífers. Exactament el mateix que fem als 4 mesos ho pot fer un titi, que és un mono d'Amèrica, o una rata de laboratori. Les rates de laboratori noten que l'holandès del japonès sonen diferent.
Per tant, probablement això són capacitats que tenim, que el nostre cervell té per ser mamífers. Probablement per una rata no li serveix per gran cosa, notar que el japonès i l'holandès seran diferents, però la idea és que aquestes són les capacitats que ja són aquí i que en l'ésser humà li permetrà després començar a construir l'edifici de la llengua. Com he dit, per exemple, el català del castellà o el castellà de l'italià no es perceben com a diferents. Quant de temps triga són diferents. I aquí, doncs, el cas que nosaltres tenim aquí, el català del castellà, doncs una sèrie d'investigacions, que aquestes sí que ja hem fet nosaltres, i us presento un dels procediments que nosaltres vam fer servir. Llavors, en aquest procediment, que us ensenyaré un vídeo, espero que... És que la pantalla és tan petiteta que espero que tot em funcioni. Però us explico una mica perquè podeu entendre el videoclip. Com veieu, el bebè està sentat davant d'una pantalla d'ordinador. Dins de la pantalla d'ordinador apareixerà un estímul que la idea és que el bebè es fixi en el centre de la pantalla. Llavors, o a dreta o a esquerra aniran apareixent frases amb una llengua o amb una altra llengua. Però no és que unes apareguin sempre a la dreta i les altres a l'esquerra, sinó tot està barrejat. De vegades apareixen per la dreta, de vegades apareixen per l'esquerra. Ara els bebès ja tindran 4 mesos i mig, perquè és a partir dels 4 mesos i mig, 5 mesos, que començaran a poder notar aquestes diferències més subtils. I en aquest estudi el que es mesura és la velocitat en la que s'orienten. Els bebès s'orienten més ràpidament a estímuls que són familiars i s'orienten més lentament a estímuls que no són familiars. No és que no discriminin, sinó que fan el següent. Quan apareix, per exemple, una frase en català, miren d'allà d'on surt el so. Quan apareix una frase que és en anglès, bàsicament fan això. I després miren. Clar, la velocitat d'orientació és més lenta. Hi ha com un moment que diu, que fort. I llavors després s'orienten. Una mica el vídeo, que a veure si em surt. No sé si veieu, aquí el bebè, això és el que està veient el bebè, i els dos a darrere de les fotos hi ha 2 altaveus, i el que fem és enregistrem. I llavors això és un procediment una mica vell, que en fem servir un altre, es codifica el temps, i com veieu, doncs el que fem és mirar el temps en el qual, el temps que ha trigat el bebè a orientar. Llavors, en aquest procediment, doncs, per exemple, una de les coses que vam descobrir és que els bebès que creixen en un entorn monolingüe, català-castellà, català o castellà, 4 mesos i mig és relativament fàcil trobar bebès que a casa seva només escolten català o que només escolten en castellà. Fan el patró esperat, s'orienten més ràpidament a la llengua materna que una llengua desconeguda, però els bebès que creixen en un entorn bilingüe, espanyol-català, s'orienten més lentament a la llengua materna que en una desconeguda, que en aquests estudis era l'anglès. Explicar-vos per què, això sí que necessito mitja hora. Però una mica és perquè veieu el tipus d'estudis que fem, el tipus de preguntes i el tipus de procediments que es poden fer servir. Les llengües no només es caracteritzen pel so que tenen, sinó també pels moviments que fem quan estem parlant. Quan és una llengua en la qual som molt experts, com ara els que sou nadius del català, que sou molt competents en el català, no fa massa falta que em mireu a la boca, però, per exemple, quan esteu escoltant algú en anglès o hi ha molt de soroll, moltes vegades el que fas és que mires a la boca per ajudar-te a entendre. I de fet, aquesta era una de les preguntes que nosaltres vam fer és: poden els bebès discriminar llengües només veient les cares com parlen, sense escoltar-les? Llavors el que vam fer va ser: ara el procediment serà exactament igual que amb els neonats, només que ara els bebès el que mirarem és quant de temps estan mirant. Mentre miren a la pantalla, els hi donarem videoclips, perquè ara són més estímuls visuals. Quan deixin de mirar la pantalla, aturarem la presentació dels videoclips, fins que veiem que els bebès ja estan cansats o que ja s'avorreixen i tornarem a fer com abans. O els hi presentem nous videoclips de la mateixa llengua, nous videoclips en una llengua diferent. No podem utilitzar el xumet perquè ara veureu que els bebès ja són més grans, són de 4, 6 i 8 mesos. I amb un bebè de 4, 6 o 8 mesos agafaria el xumet i se'l trauria. Llavors el que sí que fem és utilitzem una altra tècnica que és la mirada. El bebè ara ho controlarà tot amb la mirada. Llavors, per això una idea és, ja us ho dic, els bebès això no ho saben. Ara
Jo us els ensenyaré al mateix temps, us ensenyaré 2 vídeos, vale? I era més difícil pels bebès, perquè hi havia 3 parlants bilingües francès-anglès i estan recitant El petit príncep. Sí? I el que jo us dic, la pregunta és, els 2 vídeos estan parlant la mateixa llengua o una llengua diferent? Què? Diferent. El problema, benvolguts meus, és que som massa vells. Els 4 mesos i els 6 mesos, en diuen els anglesos, it's a piece of cake. T'ha xupat. Vale? Això t'ha xupat. Hombre, per amor de Déu, diferents. Hombre, això ho veu qualsevol. Qualsevol que tingui menys de 8 mesos. Si tens 8 mesos... sí, en fi... els que estan en un ambient bilingüe continuen diferenciant-les una mica més. Els que estan en un ambient monolingüe als 8 mesos ja no ho discriminen. I no és perquè l'experiment original eren bilingües que estaven aprenent anglès-francès, però que nosaltres aquí a Barcelona vam replicar els mateixos resultats amb bebès que estaven aprenent català-castellà. O sigui, que eren... I si l'has adquirit la segona llengua tard, tampoc ho pots fer. O sigui que realment és una capacitat que es perd. Doncs per què els bebès són tan bons en aquestes primeres edats? Doncs això són uns estudis fets en els Estats Units, en el qual David Lewkowitz i els seus col·laboradors van observar el següent patró. El que tenim aquí és, cada puntet blau és on estan mirant els bebès durant un cert període de temps. I el 0 seria si miressin igual els ulls i la boca, que estiguessin mirant la meitat del temps a la zona dels ulls i la meitat del temps a la zona de la boca. I clarament hi ha un patró molt clar. Als 4 mesos els bebès miren més, un 20% més, els ulls que la boca. Als 8-10 mesos estan mirant molt més a la boca. I els adults gairebé mai mira. O sigui, de fet, el que fem és que adoptem una estratègia en la qual mires tot això i si és la teva llengua pràcticament no mires a la boca. Fixeu-vos que és un 40%, gairebé un 40% més del temps als ulls que a la boca. L'explicació que el David i els seus col·laboradors van donar és que justament aquest és el moment en què els bebès, de fet els bebès ja coneixen les primeres paraules als 6 mesos. Ja la reconeixen. Entre els 8 i els 12 mesos estan començant a adquirir bastant de vocabulari. O sigui, ara estan començant a entendre el llenguatge. I per això ara és el que nosaltres estem fent quan estàs aprenent una llengua nova. Quan comences a desxifrar-la, mires la boca per treure més informació. Llavors, el punt és, què passa si un està creixent en un entorn bilingüe? En un entorn bilingüe, el teu problema per aprendre la llengua és més complicat, perquè n'has d'aprendre 2 i tens menys exposició a cada llengua. Perquè, clar, el temps, a no ser que els teus pares et parlen el doble, normalment ja la mama en parla una, el papa en parla una altra, no és el mateix que si tots 2 en parlen una. Llavors, aquest és un estudi que van fer Ferran Pons, els seus col·laboradors de la Universitat de Barcelona. Aquest és el patró quan és dels monolingües, que com veieu és molt semblant al que el David i col·laboradors va observar als Estats Units. Això és amb estímuls del castellà, i ara seran bebès que estan aprenent el castellà, i com veieu veiem exactament el mateix patró, però els bebès que creixen en un entorn bilingüe baixen abans a la boca i s'hi queden més temps mirant la boca. D'acord? O sigui, el que tenim és aquest canvi. Per això nosaltres el que pensem és que en el nostre estudi anterior els bilingües continuen podent discriminar les llengües perquè estan mirant a la boca. Mentre els bilingües ja comencen, els monolingües comencen a mirar els ulls, però els ulls no els dona aquesta informació sobre les llengües. La que dona informació sobre les llengües és la boca. I això és el que permet, com que els bilingües continuen mirant a la boca perquè estan aprenent 2 llengües, fa que siguin millors a l'hora de discriminar llengües només visuals.
Em seguiu? Sí? Vale. Nosaltres, justament amb l'Alba Inató, que va ser la seva tesi doctoral, el que vam dir és, i això passa? Aquesta diferència de mirar més a la boca passa amb llenguatge o passa els bilingües sempre miren més a la boca? Llavors el que vam fer van ser... Això teòricament... És que no controlo massa. Dios mío, quin desastre. Bé, doncs no surt. El que vam fer va ser presentar videoclips, de fet, que eren de cares que podien ser tant de bebès, teníem dos estudis, un amb cares de bebès i un amb cara d'adults, que eren bebès que no estan fent res, així és, o un adult que de fet està menjant un xiclet. O sigui, hi ha un moviment de la boca, però clarament no és llenguatge. Un altre que el bebè està plorant, hi havia un adult que estava plorant, i un bebè que està rient, un adult que està rient. I el que mirem és, aquí una altra vegada tornem a veure si miren més els ulls o la boca. No és el mateix perquè, clar, el bebè que està plorant té la boca molt grossa, i la boca crida molt l'atenció, per tant tothom mira molt més a la boca. Però si us fixeu, els bilingües que estan en vermell sempre miren més a la boca que no pas els monolingües. Doncs això el que ens està dient és que els bebès bilingües, encara que no hi hagi llenguatge, miraran més a la boca que no un bebè monolingüe. Perquè aquest és aquest biaix que tenen en els primers anys de vida de mirar més a la boca. I de fet tenim estudis que mostren que també 18 mesos i més tard els bebès bilingües continuen mirant més a la boca que no pas els monolingües. I aquest és un estudi que de fet encara el tenim en marxa, però és que és tan sorprenent que no he pogut estar d'ensenyar-lo. Tenim el 80% acabat. Llavors vam dir, de tota manera, tots aquests estudis estan molt bé perquè, però vulguis que no, si jo veig algú que fa, pot ser que sigui pa, va o ma, però no pot ser ja. O sigui, encara que no sigui la teva llengua, sí que saps una mica quina és la correspondència entre la forma dels llavis, no exacta, però sí més o menys. Però què passa si ara agafem una llengua que tingui un codi que aquests bebès no han vist mai, i que és un llenguatge? I la llengua va ser la llengua de signes. Doncs vam fer el mateix estudi, i ara que eren llengües que era la llengua de signes anglesa i la llengua de signes japonesa. L'estudi forma part d'un altre estudi més complicat. I el que volíem veure és, podran els bebès discriminar dues llengües de signes? Quan estan preparant els materials? Bé, ho deixo perquè ho veieu. La mateixa llengua o una llengua diferent? Pitjor que abans. Aquí sí que ja és impossible. És impossible. I una altra vegada perquè som massa vells. Als 8 mesos tothom ho fa. Tant els monolingües com els bilingües, això ho troben xupat. I us asseguro que els adults és per plorar. O sigui, no en tens ni idea. Llavors, els bebès no és... Si no m'això n'hi ha una mica... Estic arrincollant molt aquí. Tot això que veieu una mica el tipus d'estímuls que fem i el tipus de tasques, però el que mostra és que els bebès són capaços de percebre coses, especialment en el llenguatge, que després ja no prestarem atenció. Una de les raons, inclús amb la llengua de signes, és que estan mirant molt a la boca, moltíssim. En aquests primers mesos de vida. Després, a partir dels 2, 3, cada vegada els ulls aniran guanyant més interès. Però els bebès, a partir dels 6-8 mesos, durant un període de temps bastant llarg, miren moltíssim a la boca i això és una font d'informació per ells importantíssima, a expenses de perdre informació que ve dels ulls. Hi ha estudis que mostren que si mires molt a la boca no veus el que passa en els ulls. Però és el que toca, en aquest moment toca aprendre el llenguatge, la boca em dona informació, per tant hi presta atenció. El següent tipus és el raonament. Moltes vegades diem que els nens no se n'enteren de res. Entenen de molt. Llavors, aquest és un d'estudis, que són els estudis que fa el Luca Bonatti, i us en ensenyaré un tast, i això és el que veu el bebè. Llavors, no sé si veieu bé, hi ha un puntet blau, està com a sobre de la pilota, sí, el veieu bé? És que jo no sé si ho veieu, perquè com jo tinc tota la llum a la cara,
Llavors, això és on està mirant el bebè. Us vull ensenyar aquest estudi perquè quan el bebè deixarà de mirar la pantalla, l'estímul s'aturarà. O sigui, és un estímul, això és un tipus diferent de presentació en el qual la mirada del bebè controla què és el que està passant a la pantalla. Perquè el que volem és que el bebè vegi tota o sigui, que no passin coses que el bebè no se n'hagi donat compte de què és el que està passant. Llavors, i veu això. Llavors veureu el punt com s'anirà movent i com s'aturarà la imatge quan el bebè deixarà de mirar. I a la dreta teniu l'enregistrament del bebè i a l'esquerra què passa? A priori, per on és més probable que surti la bola? Per la dreta o per l'esquerra? Per la dreta. Per això no esteu massa grans, Si us dic, us dono 5 euros, si m'endevineu per quin costat surt, per on diríeu? Per la dreta. Bien. Però això, si penseu una mica, implica fer molts càlculs. Vol dir que els bebès tenen una mica un concepte de probabilitat i de coses d'aquestes. I bé, això és el que passa. Això és una mica el probable contra l'improbable que acabem de veure, que surten aquí. I això teòricament anava solo. Doncs aquí el que veieu és pel costat, si la bola surt pel costat on només hi ha mirat, els bebès s'ho miren molt de temps. Es queden mirant com dient, com? Si surt pel costat on hi havia els 3 forats, s'ho miren menys temps. Això el que mira és quant de temps estan mirant la pantalla els bebès quan la pilota ha sortit. I la diferència s'interpreta en que els bebès es queden sorpresos de que la pilota surti per al lloc on té menys probabilitat. Ara aquí és impossible que surti. És que això fa més por que una pedregada. Què no passa? Bueno, en aquest cas era el mateix, però si us fixeu a l'alt que hi ha, no sé si... Bueno, no sé, no puc ser que el... Però aquí la pilota fins i tot, quan tocarà, ara els forats de la dreta estan tapats, d'acord? I de fet la pilota xoca, en el vídeo de demostració, xoca per demostrar que això està tapat i que ara no pot sortir per aquí, i en aquest cas el que passa és que els bebès es queden sorpresos si la pilota surt per allò on hi ha els 3 forats. O sigui, no és senzillament que es queden sorpresos, que realment estan entenent per on pot sortir i per on no pot sortir, que si els 3 forats estan tapats, per allà la pilota no pot sortir, és un esdeveniment impossible. I després, doncs, també perquè veieu un altre tipus d'estímuls, això també és molt semblant, estem parlant de bebès de 12 mesos ara. Aquí el que veieu doncs, és un... Què és més probable que surti, el blau o el groc? El blau. Hem d'anar aquí, el que tindrem és un moviment molt realista, i es perd de vista i llavors doncs, pot aparèixer l'improbable. I aquest és el... Torna a sortir el que serà, ara estic a sortir el de color groc. Aquest és el probable. Amb aquest tipus d'estímuls, una altra vegada el que s'observa és que quan l'estímul és el que és poc probable, els bebès es queden sorpresos de que surti un davant de l'altre. I aquí estem parlant de bebès de 12 mesos, o sigui, realment són capaços de calcular les probabilitats. Un altre tipus de raonaments, ara és aquest, fixeu-vos amb el que està passant, ara tenim 2 objectes, un dinosaure i una flor, però que la part de dalt és idèntica i li ensenyem al bebè. S'amaguen i el trec, i ara quin és el que queda? Doncs si aquest és el dinosauri, aquest és la flor. Que
Aquest és el raonament. I ara, és que el que no sé és quan s'animen. Aquest és Per favor. Ara. Aquí tornarà a passar el mateix, tenim dos objectes diferents, però que la seva part de dalt és idèntica. Ara es tapa, el contenidor de la dreta el recull un, si queda el nen, l'altre és... Molt bé! Això és el que fan els bebès. Si els bebès tornen a quedar-se com què? I es queden mirant més temps. La cosa vol dir que recordaven quin era l'objecte que havia sortit i havien fet tots els càlculs per saber quin era el que quedava. Estem parlant també de bebès de 12 mesos. Estem parlant de bebès realment molt petits que són capaços de recordar els personatges com si diguéssim i qui ha desaparegut i per tant qui és el que té que quedar. I es sorprenen. Llavors aquí és el que teniu, que tant els 12 com els 19 mesos els bebès mostren la sorpresa quan el resultat és inconsistent. Bé, això és una mica les coses perquè veieu quin tipus de coses sobre raonament i el que veurem és alguna cosa que té a veure amb l'aprenentatge. Bé, aquest és un estudi, us explico el procediment. Primer us l'explico i després el veureu una mica. El que fèiem era que hi havia una persona que ara el que els diria és hola, aquí tenim aquesta cançó, a mi m'agrada molt, escolta-la. Llavors ens posa en marxa el casset aquest que té aquí al costat, se sent la música i després al final torna a dir m'agrada molt, no sé què, no sé quantos. I els bebès tenen hi ha dues persones que presenten dues melodies diferents. Llavors tindrem una que de fet eren dues persones perfectament bilingües, espanyol-alemany, i que una presentava la cançó, ella parlava en espanyol i presentava una cançó, i l'altra parlava en alemany i presentava una altra cançó. Després que han escoltat a les dues, i això repetia algunes vegades, després que han escoltat a les dues presentant aquestes cançons, ara el que els bebès veien a la pantalla era com un taulell d'escacs, no veien res més, i ara escoltaven les cançons. Una altra vegada, el que ara mirarem és quant de temps mentre el bebè estigui mirant a la pantalla escoltarà les cançons. Quan el bebè deixa de mirar la pantalla deixarà d'escoltar les cançons. Però en la fase de test només hi ha un taulell d'escacs i les cançons. Les persones que han presentat les cançons ja no hi és. I la pregunta que ens fèiem és el fet que una de les persones la que s'ha presentat parla amb la seva llengua, perquè eren bebès de 7 mesos que estaven aprenent espanyol, farà que recordin, que s'estimin més escoltar la cançó que ha presentat la persona que parlava la seva llengua abans que una altra? El vídeo és aquest, presento un missatge amb la que està en l'alemany. Hallo, wie geht's? Heute werde ich dir ein Lied vorspielen. Lass es uns zusammen anhören. Ich mag dieses Lied sehr. Això es repetia diverses vegades, després hi havia un altre que anava de color verd i ho deia en castellà. Ens estàvem escoltant i a la fase de test només veien això i escoltaven, no sé si ho arribeu a veure, les dues cançons. Les dues cançons són les mateixes notes al dret i al revés. O sigui, realment no és que una fos més distreta que l'altra, sinó realment la persona que va fer l'estudi en sap bastant de música, va buscar una cançó, una melodia que pogués escoltar-se cap a un costat i cap a l'altre i que sonés igual d'atractiva. Doncs en aquest estudi el que vam veure era que mentre estan les noies parlant, tots els bebès miren igual. No és que aquí puguem veure cap cosa, estan superinteressats, tant per la que parla en alemany com la que parla en espanyol. Però a la fase de test, quan només hi ha el taulell d'escacs i escolten la música, el que veiem és que els bebès miren més temps, per tant volen escoltar més aquella cançó que havia sigut introduïda per una persona que parlava la llengua de casa seva, que no pas una diferent. I de fet ara estem fent un estudi en el qual estem
Si tot funciona bé, demostrant que a més l'aprenen millor, perquè és només una preferència i les cançons són bastant semblants. Llavors això és que els bebès a l'hora d'aprendre prefereixen aprendre de persones que parlen la seva llengua, perquè de fet probablement són els que pertanyen al seu grup social. De fet la llengua i fins i tot el dialecte és una marca de classe social molt forta. La gent que parla el teu dialecte el més probable és que sigui gent que és propera a tu. I això, aquesta preferència ja és molt d'hora en els primers mesos de vida. Tenen 7 mesos aquí els bebès. Ara, l'últim paquet que us vull ensenyar és els paquets de cognició social, en el qual ara les històries cada vegada seran més complexes i ens anem a nens que són una miqueta més grans. Doncs aquest és un estudi en el qual us ho ensenyo, no us dic res, i vosaltres només ho veureu una vegada, i als bebès se'ls repetia 3 vegades, perquè ho puguin recordar. Disfruta tu. Vaya por Dios, animada falla aquí. Que com el tinc en modo avió, perquè si algú em truca, que no surti aquí tot, nena, quan vindràs a sopar? Un moment, vaig a treure el modo avió. No. Oh, no. És que tot va molt... És que he deixat el... Però bàsicament, us explico una mica de viva voz, perquè ara això trigarà el que no està escrit en carregar-se. O sigui, el que primer hem vist és que apareix un personatge, agafa l'os, sembla que li agrada i l'agafa. Després apareix un segon personatge, sembla que agafa l'os i sembla que li agrada. Ara apareixen els 2 personatges al mateix temps, arriben, es miren l'os, es miren un a l'altre, tornen a mirar l'os i n'hi ha una que l'agafarà. En el vídeo que jo tenia era la que havia aparegut amb el jersei vermell. El següent clip, que heu vist una mica, hi havia un sillon. I això ho repetim 3 vegades i sempre és la que va de vermell la que s'emporta l'os. Llavors el que hi ha és, apareix el sillon, torna a aparèixer la de vermell i s'asseu. Apareix la de negre i s'asseu. Apareixen les dues i ara és de condició crítica. Quina és la que creieu que s'assentarà? La de vermell. Però tenim 2 vídeos. En un dels vídeos la que s'asseu és la que anava de vermell i a l'altre vídeo la que s'asseu és la que anava de negre. I una altra vegada que sempre és el temps de mirada dels bebès. Si els bebès han entès tota aquesta situació, que hi ha una jerarquia, que hi ha una preferència d'un sobre l'altre, que sempre hi ha un que espera, el que hauria de passar és que quan s'asseu el que no toca, s'han de sorprendre. O sigui, s'han de venir, i esto què està passant aquí? Perquè el normal és que sigui l'altre. I aquest efecte apareix entre els 15 i els 18 mesos per aquest tipus d'estímuls. Si observem, als 15 mesos no està del tot bé, sembla que tant se'ls en dona qui s'acaba seient, però als 18 mesos tenen molt clar que si s'asseu la que no es van portar a l'osset a la primera fase, doncs no és raonable, que hi ha unes expectatives. I com us he dit, això trigarà la seva estona, perquè el pobret telèfon fa el que pot.
Llavors, aquest és un dels estudis i el següent estudi que tenia, és que aquest és el vídeo, un dels vídeos que havíem vist, que realment és una pedra, no, que esto esté com està. El que tenim és sobre un fons verd, si apareix, si això acaba ja us l'acabaré ensenyant, el que tenim és quatre figures de 4 colors diferents i formes diferents, de manera que als nens els sigui més o menys fàcil. I llavors hi ha una, per exemple, que dona voltes, i l'altra fa així. Llavors, aquesta dona voltes i aquest fa així. I els altres dos donen voltes. Ara, aquest fa així i aquest dona voltes. I ara les dues figures fan així. Les altres dos que hi ha. Ara aquest salta i aquest fa com una espiral. Aquestes figures salten. Ara aquesta figura, jo què sé, fa 3 saltironets. I aquesta figura fa com un pont. Aquestes dues què faran? 3 saltironets. Perquè aquestes segueixen amb aquesta. La idea és, si almenys va que algú col·labora, por Dios, gràcies. S'ha quedat en blanc ja. S'ha quedat en blanc, sí, bueno, en fi, és que esto, jo em sembla que ha dado tot el que podia haver dit sí. Sí, és que això pot estar 3 anys un dia, no sé per què s'han obert tantes coses. Bueno, Déu-n'hi-do el que ha aguantat. Vaig intentar-ho una altra vegada perquè realment ja estàvem gairebé al final de tot. I aquí una mica el que nosaltres pensem és que el que hi ha darrere és una mica entendre la idea de lideratge. Una mica entendre que hi ha alguns personatges, i fixeu-vos que aquí són elements extraordinàriament esquemàtics, perquè amb un eren figures humanes, però aquí són elements esquemàtics, un quadrat i un rectangle, o un quadrat i un triangle, i la idea és que hi ha uns que seguiran amb uns altres. I aquestes cognicions socials d'aquest estil apareixen a través de diferents estudis, ja són coses bastant sofisticades i apareixen a l'any i mig. Quan els bebès comencen a entendre... Ah, mira que bé. No sé, al final de tot... Ah, sí. Us ensenyo què? És que no us penseu, jo tampoc ho controlo tant, això. Bien. Què està passant aquí? Els bebès aquí es queden més estona mirant i dient què està passant? Llavors aquest és una mica perquè veu que són elements realment extraordinàriament esquemàtics i una mica la idea que nosaltres, el tipus de model teòric que hi ha al darrere és que els bebès atribuiran un rol com de líder o de no líder en uns i els altres, i uns són els seguidors, i les històries les poden anar fent més complicades, que interaccionen entre ells o no. I això tenim que els 15 i els 18 mesos sí que ho fan, però als 12 mesos això és massa complicat perquè ho acabin. És que tenen que recordar moltes coses, tenen que recordar cada objecte, què és el que fa, la seqüència, i no poden entendre. I l'últim que us vull ensenyar és un estudi. Hi ha una cosa que se'n diu la teoria de la ment. La teoria de la ment no és res més que pensar que els altres tenen vida mental. Llavors, el test clàssic de la teoria de la ment és el que se diu el test de Salian. Sortir d'aquí tota la meva vida privada.
En fin, això era el que s'intentava evitar, però bueno, espero que això animi una mica. Si intento sortir res una mica més comprometedor. La teoria de ment és el següent. Imaginem-nos, el que se li diu és, hi ha dos nines i se li diu aquesta nina és la Sally i aquesta nina és la Anna. Vale? Llavors, la Sally té un cistell i la Anna té una capsa i hi ha un caramel o un objecte que sigui atractiu. I llavors li diu, la Sally l'ha ficat dintre de la cistella. La Sally agafa el caramel i el posa dintre de la cistella i la cistella té una tapa i un tros de tela i es tapa. Ara la Sally se'n va. L'Anna, que és molt entremaliada, agafa el caramel de la Sally i el posa dintre de la seva caixa. Ara la Sally torna i se li pregunten al nen, on creus que la Sally buscarà el seu caramel? Llavors, els nens, quan són molt petits, el que diuen és on és. Diuen a la capsa. Per què? Perquè és a la capsa, perquè l'ha de buscar a l'altre lloc si està a la capsa. I a partir d'una certa edat, els nens ja diuen a la cistella. Per què? Perquè és on ella creu, perquè la gent no funciona per com és el món, sinó per com tu creus que és el món. Aquests estudis, els primers estudis van pensar que tot això passava cap als 4 o 5 anys. Però després hi ha hagut uns altres estudis en els quals als nens no se'ls demana que diguin on creuen, sinó una altra vegada només es mira la sorpresa. A on t'estaran mirant més temps quan hi ha una cosa que sigui sorprenent. Llavors, el que us ensenyaré és un estudi que nosaltres hem fet amb bebès de 6 mesos. I els bebès els que veuen és això. Primer li ensenyem que hi ha un personatge, que hi ha una capsa, on entra una pilota, la capsa es tanca i aquest personatge, cada vegada que la pilota és dins de la capsa, l'agafa. Hi ha un altre videoclip en què la pilota surt de la capsa i llavors ella no fa res. O sigui, quan la pilota és dins de la capsa, l'agafa. Quan la pilota és fora de la capsa, no l'agafa. Un cop han vist això, ara què fem és que els tornem a presentar els personatges. La meitat dels bebès ara veuran que aquest personatge parla en alemany. Hallo, ich heiße Lena, ich bin 25 Jahre alt und komme aus Frankfurt, Deutschland. O que parla en espanyol. Hola, me llamo Laura Fuentes, tengo 25 años y soy de Barcelona. Ara, els bebès veuran o una o l'altra. Si hem vist aquest personatge que vol el que hi ha dintre de la capsa. Llavors ara el que veuran és això. I ara el que mirarem és si ells han entès que ella creu que la pilota és dins de la caixa, si realment fa el que ha de fer, no s'han de sorprendre. Però si ells creuen que ella funciona per com és el món, s'han de sorprendre que vagi a buscar la bola dintre de la capsa. I això és el que veiem, i es veu als 6 mesos d'edat. Es veu als 6 mesos d'edat, però només ho veiem quan ella estava parlant amb la llengua de la seva família. Quan ella estava parlant en alemany, tant se'ls en fot. Miren, igual que agafi el que vulgui. No sabem molt bé el que els hi passa al cap, però es queden exactament, i amb aquest estudi més hem pogut mesurar mesures d'activitat cortical i realment veiem que tant se'ls hi en dona, però quan és la seva llengua, o sigui, la llengua de la seva família, llavors els bebès sí que es sorprenen que ella faci una acció que no està d'acord amb el que ella té al cap. I això realment, el fet que ho puguem observar als 6 mesos, doncs vol dir que realment els bebès tenen una capacitat d'entendre per què les persones fan les coses que fan bastant sofisticada. Bé, llavors ja només per acabar, doncs donar les gràcies als diferents ens que ens financien. Els diners són sobretot europeus, perquè en aquest país el gran, el petit, el mitjà, el de dintre i el de fora, tots ells no ens donen diners, molt poquet, sí, donen una cosa que és sempre simbòlica, però realment la sort que tenim és que d'Europa sí que ens venen diners.
I sobretot, doncs, a totes les famílies que venen al laboratori i que ens ajuden a fer aquesta recerca. I al final, si algú té un bebè entre 0 i 24 mesos, en algun lloc hi haurà... Aquest és els fulletons que els tindrem a les famílies perquè vinguin a col·laborar, perquè necessitem centenars i centenars de bebès. Penseu que per cada estudi, normalment a cada grup hi ha 24 nens en promigi. Però hi ha estudis que la meitat no serveixen, doncs perquè s'han posat a plorar, triguem molt de temps en posar a punt un procediment, perquè de vegades va massa de pressa, llavors els bebès no s'acaben d'entendre, o va massa a poc, i llavors es cansen de l'estudi. Tenim que fer-ho tot en un període de temps molt breu, perquè si treballeu amb nens sabeu que de seguida els perds, tenim una finestra de 5-10 minuts per fer-ho tot, i de fet, contra més petits millor, perquè els de 4 mesos es queden així i els hi vas tragant. Els de 12 mesos és un desastre, perquè aquests sí que són sempre el grup més difícil, perquè quan comencen a caminar no els aguantes massa estona. Llavors, doncs, sempre estem demanant col·laboració, i de fet va ser així, també com vam començar a parlar, què? Aquesta gent treballa amb bebès? I si teniu alguna pregunta o curiositat, moltes gràcies. Algú vol fer una pregunta o té algun dubte? Tots els assajos són a través d'una pantalla o feu també algun tipus d'anàlisi on hi hagi comunicació real? Sí, no mediatitzada. No l'he ensenyat. En fem molt pocs, perquè els bebès són molt petits. I hi ha el problema llavors del control de que tots els bebès estiguin rebent els mateixos estímuls, que la persona que està interactuant no estigui un dia més cansada o que hi hagin coses que tu, per exemple, doncs tu saps que estàs en la condició que estàs parlant amb alemany, per exemple, i el que tu no pots saber, llavors dius, potser s'està esforçant més, perquè com els hi parlen en alemany, està la manera de parlar. Però en tenim alguns estudis, per exemple, a veure si el trobo, és que el volia ensenyar, però em va semblar que en teníem molts d'estudis. Aquesta sèrie, ho l'he tret. És que és una mica de... però més que res perquè veieu com poden ser. A veure si triguen el seu. Aquest és un que no va funcionar, perquè veieu que no tot funciona sempre. Vamos a jugar contra la pelota, ¿vale, Ana? Uno es coge la pelota. Y la pelota. Assaig no vàlid. Ai, no, espera, és que aquí el dic. Després hi ha un altre, que sí, perquè el veieu, que sí que hi ha una nena que sí que col·labora i el posa aquí i llavors ja està contenta perquè tothom li diu bien. En tenim alguns, però normalment són amb bebès que ja són bastant més grans, fora de les edats que us he estat ensenyant, perquè el que vols és que... El que passa que és una... No, Eulàlia, que si no, no et senten. Que aquesta desnaturalització de la realitat no deixa de deslegitimitzar el laboratori, no? Perquè la realitat sempre és real. Llavors la recerca que es fa en un laboratori de bioquímica per buscar un medicament tampoc és bona. Ho dic perquè és una manera d'analitzar el cervell purament mecanicista. És una anàlisi mecànic del cervell, però justament en els nadons, i em sembla a més que en un festival com aquest el que ens interessa és tota aquesta part més poètica, més transcendent, més invisible del llenguatge, que és on veritablement es comunica l'invisible,
perquè és inefable. Llavors, està molt bé com a anàlisi, però sempre ens quedarem amb un reducte de la part més material del cervell, que hi és, per descomptat que hi és, però és molt, molt, molt reduïda. Estic totalment d'acord amb tu, però el que jo t'estic intentant ensenyar és com fins i tot amb estímuls tan desnaturalitzats, tan neutres, fixa't, fins i tot coses tan neutres, els bebès són capaços de relacionar les coses. Llavors, jo el que dic és... Però imagina't en la realitat. Exactament, però aquesta és la teva feina. La meva feina és dir fins on, amb un estímul tan pur, fins i tot amb el mal sentit de la paraula, no vull que pensem en mal. Un bebè és capaç, per exemple, de donar-se en compte que la boleta aquella gira i l'altra salta i s'inventa i està creant un estímul, està creant una història dintre del seu cap. I és capaç de recordar que el quadradet donava voltes i que el triangle... Jo no li dono més interpretacions aquí, o sigui, jo em quedo en aquest nivell. El que a mi em sembla és que la col·laboració és perquè vosaltres li podeu afegir una altra cosa. Perquè jo et dono alguna cosa que potser tu no sabies, que als 6 mesos els bebès, si hi ha algú que l'està parlant en una llengua estrangera, te'n se li en fot. Bàsicament, no és que te'n se li fot, almenys amb el que jo puc veure. Evidentment, potser sí, però amb el meu procediment jo no ho puc veure. Però amb el mateix procediment, si és amb la seva llengua materna, llavors sí. Jo t'ensenyo coses que jo he vist i no vull anar més enllà. No pretenc que això és tota la realitat, però és realitat. Això passa. I constitueix un cos de coneixement que jo el que espero és que us serveixi per alguna cosa, perquè llavors vol dir que la meva feina també és útil, per molt que és desnaturalitzada. I ara el que jo vull és, el que a mi m'agradaria, és que la que jo faig a tu et serveixi per alguna cosa, per crear una altra cosa, perquè diguis, home, és que mai se m'havia ocorregut això. I allò que va dir, si ho poso en una situació natural, puc utilitzar aquesta fitxeta d'informació. Jo ja sé que el que jo faig no és tot, però és alguna cosa. Perquè els bebès es posen a riure moltes vegades, i ja ho veus. Agafen, fan així, i agafen i es posen a riure, per tant estan reaccionant d'allò. La idea és, bueno, doncs potser si ho posem en una situació de la vida real, riuran més, o podran veure més coses, però jo, aquesta és la meva feina. M'entens què vull dir? No pretenc que sigui tot, però no em diguis que no és res, perquè és alguna cosa. Sí, només et dic que no és real. Bueno, que no és real, què vols dir que no és real? Només em semblaria interessant que introduíssiu el fet d'experimentar amb la realitat i no amb una pantalla. És que això modifica absolutament la comunicació i la desnaturalitza. La desnaturalitza en quin sentit? Vols dir que els bebès quan estan rient... No, una cosa, quan un bebè meu es posa a riure, aquesta riure és falsa, no és real. Perquè riuen, s'ho passen en gran. Amb alguns hi ha un estímul, per descomptat, hi ha un estímul. Però no em diguis que no és real, el riure del nen és real. I quan el nen fa així, és real. És que no entenc què és el que no és real. Que és una pantalla. La pantalla. Però el nen és real. I el nen riu. I a mi el que m'importa és que el nen ha sigut capaç de trobar que allò és graciós. D'acord. M'entens? O sigui, sé el que tu vols dir, però també entenc que el nen riu. Amb aquest estímul tan pobre. Que és una aproximació. Las preguntas pueden ser también, podemos pensar en español, and you can ask in English, en francés, y basta. Bueno, yo en castellano. A raíz de lo que estabais hablando, claro, no nos has hablado de la cognición emocional. Entiendo que también estáis desarrollando, porque además es algo que está muy en boga ahora mismo a otros niveles,
todo el tema de las emociones, porque tenemos un desarrollo de la tecnología emocional muy importante y que es una cosa que a los que estamos aquí también como personas que tenemos a esos niños y a esas niñas como espectadores de creaciones artísticas, pues nos interesa también mucho, ¿no? Es decir, cómo se enfrentan a esos momentos de vida que contienen lo poético, lo intangible, etcétera. Entonces me gustaría que contaras en dónde trabajáis en la cognición emocional. Hay muy poco, ¿vale? De hecho, un poco el proyecto que queremos tirar adelante es ir hacia lo intangible. O sea, yo tengo estas cosas falsas, estoy dispuesta a aceptar la verdad, que esto es de laboratorio, es empobrecido. Pero no digas que no es nada, que no es real, porque cuando los niños se ríen, y punto. Sin embargo, o sea, para mí esto fue el flash, que cuando vinieron al laboratorio me hicieron una lectura de lo que nosotros hacíamos totalmente distinta. Entonces yo pienso, ostras, puede haber una sinergia, ¿vale? de las cosas que nosotros trabajamos con las cosas que vosotros trabajáis. El desarrollo emocional hay poquísimo. Las pocas cosas que hay son lo que se llama el desarrollo del temperamento. O sea, el desarrollo del temperamento es, por ejemplo, lo que habéis visto en el vídeo el niño que se echa a llorar, la capacidad de resistencia a la frustración. ¿Vale? Pero hay muy poquito. Pero hay muy poquito, muy poquito. Nosotros tenemos un estudio en el cual se pasaron Era un estudio en el cual mirábamos la capacidad que tenían los bebés para seguir un objeto cuando aparecían otros objetos. Y en ese sentido pienso que esto es útil, saber a qué edad, por ejemplo, el bebé, si tú le presentas muchos estímulos distintos, una pantalla, se va a distraer mucho y no te va a conseguir centrarse en este. Pero luego llega una edad en la que ya son capaces de seguir ese estímulo que se está moviendo en la pantalla, a pesar de que hay otros. Pienso, bueno, pues a lo mejor tú estás haciendo una pieza de teatro y a lo mejor tú quieres introducir más cosas. Y hay un momento que te estoy diciendo, bueno, incluso con estos estímulos vete con cuidado porque estas edades se pierden, un estímulo muy pobre. A lo mejor en la vida real lo consigo que lo hagan a una edad más temprana. Entonces, en este estudio lo que se pasó era un cuestionario de temperamento, porque se ve que correlaciona mucho la capacidad que tienen los bebés de seguir objetos y no prestar atención a distractores con la capacidad que tienen de resistencia a la frustración. Hay unos modelos que intentan relacionar los dos tipos, pero muy poquito. Yo creo que aquí hablar lo que vosotros hacéis y lo que nosotros hacemos a lo mejor nos permite estudiar un poco esto, pero es que no sabemos, porque yo creo que estamos muy de espaldas unos a los otros. Nosotros no sabemos mucho lo que vosotros hacéis y vosotros tampoco sabéis mucho lo que nosotros hacemos. Yo creo que la idea es que nos hablemos, cada cual en su mundo, pero que esto se promueva, porque yo creo que podemos aprender muchísimo. Yo hay cosas, no sé ni cómo estudiarlas, y vosotros sí. Cuando a veces es que ahí hay poesía, digo, un Skype que puede, digo, pero ¿cómo lo sabes? Yo necesito que tú me digas cuándo sabes que hay poesía. Es que yo lo sé, digo, ya, pero es que entonces yo no sé cómo estudiar algo que tú me dices, es que yo sé que hay magia. Ostras, es que me va a costar mucho ayudarte. Entonces yo creo que de lo que se trata es que tenemos que hablar y aprender mucho los unos de los otros. Pues yo quisiera compartir contigo, porque nosotros somos una compañía de teatro, pero vivimos en Brasil, y dentro de un par de semanas vamos a empezar una investigación allí, que yo creo que tiene mucho que ver con lo que estamos hablando. O sea, el experimento consistirá en que en una escuela infantil, un grupo de 40 bebés van a estar a lo largo de 10 días viendo cada día un espectáculo distinto de la compañía, un concierto de clarineta, un concierto de percusión y un concierto de guitarra. Y estos bebés van a estar monitorados en su cerebro por un equipo de neurocientíficos que van a monitorar lo que ocurre en el cerebro de ellos. Buena suerte. Sí. Porque estas medidas, cuando todas las medidas de registro de la actividad cortical, ¿vale?, del cerebro, la que sea, cualquier movimiento, son muy limitadas y los bebés han de estar quietos. Intenta tener quieto un bebé. Sí, es una aventura. Es muy difícil. Es una aventura, sí.
Y entonces la idea es esta, o sea, vamos a estar ahí 10 días, intentar, o sea, primero ver cómo están antes, cómo están después y qué pasa por largo, ¿no? Y es la aventura. Sí. Quisiera compartir porque efectivamente va a ser un experimento mucho más, como ella dice, en el directo, pero con todas las limitaciones de esto, ¿no? De que no tengamos una situación tan controlada, ¿no? Entonces ya va a haber un equipo, hay una psiquiatra y psicanalista que va a seguir, un pedagogo y este equipo y nosotros, y vamos a compartirlo y veremos qué pasa. Y quisiera mucho compartirlo contigo cuando estemos ahí. Encantada. ¿Vale? Sí, encantada de ayudar. Yo quería compartir, bueno, hemos venido un equipo de Vitoria, del País Vasco. Quería compartir también que con Pilar, con Teatro Paraíso, hemos hecho, bueno, llevamos tiempo colaborando, haciendo una investigación que ha dado como fruto una tesis doctoral también, donde la manera de investigar ha sido diferente en este sentido. O sea, hemos trabajado un poco desde la observación, pero la observación en un contexto natural, ¿no? Que era lo que comentabas tú. Entonces nos hemos acercado un poco nos hemos centrado sobre todo en una obra, bueno, en un par de obras con bebés, y lo que hemos hecho es acercarnos a un equipo de personas, un equipo interdisciplinar formado por 9 investigadores e investigadoras, y hemos ido al espacio, hemos observado, hemos recogido, hemos entrevistado a la compañía, su perspectiva, la nuestra, hemos debatido, hemos compartido también con el alumnado de la Escuela de Magisterio y bueno, pues también hemos identificado algunas cosas interesantes, ¿no? Y seguimos en contacto y seguimos en esta línea de hablarnos, de compartir y bueno, pues con otra idea muy diferente a la que tú has expuesto, ¿no? Pero que también aporta algo interesante para nosotros. Ha sido muy interesante para poder afinar también en la manera de trabajar, de investigar, de introducir nuevos elementos de la formación del profesorado, de acercarnos también a las escuelas infantiles y bueno, desde ahí trabajar pues aunar un poco esas miradas, ¿no? Yo creo que el punto que nos une más es el hecho de que todo el mundo se cree que los niños tan pequeños no se enteran de nada. Y nosotros sabemos que se enteran de mucho. Con perspectivas distintas, ¿vale? Con perspectivas muy distintas, pero creo que esto es lo que nos une. Saber que cuando la gente te dice, pero ¿cómo miras una cosa a un bebé de 12 meses si no se entera de nada? O sea, pues, sabe latín. Y vosotros también lo sabéis. Yo creo que este es el mayor punto de unión. A ver, a mí me paga el Estado, ¿no? Y en estas cosas yo soy muy para la sociedad. Si yo hago algo que os puede servir de algo, usadlo. Y si no sirve de nada, no sirve de nada. Pero a mí nunca se me había ocurrido que algunas cosas que nosotros podemos estar haciendo a lo mejor os puede dar. Por eso yo he intentado enseñar muchísimos procedimientos distintos. No tanto explicar por qué se sorprende, no tanto no quería hacer una clase en el sentido clásico, de coger una cosa y explicaros todo el proceso. A lo mejor algo así os hubiera convencido de que es real. Pero os quería enseñar las cosas que hacemos y cosas como tan pronto puedes ver tantas cosas. Y una cosa que nos salió de un que hicimos de este verano es que decías que a veces hay obras que salen muy bien cuando están las familias y no cuando vas a una escuela. Entonces decía, bueno, hay algunos estudios que nosotros no hemos hecho, pero que muestran, y esto lo hemos visto todos, los bebés cuando son tan pequeños, el regulador principal son los padres. La típica cosa es, va el niño corriendo, se pega la morrada de su vida y se cae, y en aquel momento como tú hagas, ¡ay, Dios mío! Ya has pifiado, porque se va a poner a llorar, es una tragedia, etcétera, etcétera. Si tú me dices, ¡ole, ole! No ha pasado nada, qué bien, qué bien. Al niño le duele, pero se queda como diciendo, no, esto no acaba de cuadrar. Pero bueno, va tirando para adelante. Entonces, los bebés miran mucho, ¿vale? Miran constantemente a los cuidadores, el padre, la madre o la familia que esté con ellos, cuál es su reacción. Y yo creo que ahí es donde empiezan a aprender
cómo tienen que reaccionar emocionalmente a muchas de las cosas. Pero eso es una cosa a poner. Yo creo que esto, hablando con ella, salió de que posiblemente se podría hacer una explicación de por qué hay cosas que funcionan bien en determinados contextos y en otros no, pues porque en unos los bebés tienen la respuesta emocional, porque ellos a lo mejor no saben cómo darla. Les sorprende, pero no saben cómo interpretar esa sorpresa. Bueno, o es mala, ¿es de risa o es de llanto? Y sin embargo, tener allí el adulto es el que le está enseñando cómo tiene... Esto es una hipótesis de trabajo. Esto es una cosa de preparar un estudio, en vídeo o sin vídeo, y entonces lo que haces es, en uno tienes unos grupos de bebés que están pues, en una aula, más o menos con cuidadores, pero que no tienen esas figuras de referencia tan cerca. Y en la otra simplemente están los padres. O se les puede decir a los padres, pero nosotros una cosa que hacemos es, para que los padres no puedan influir a los niños, les ponemos en algunos estudios, en otros no. Por ejemplo, les ponemos gafas de sol que son muy oscuras. Los niños están acostumbrados a ver a sus padres con gafas de sol, o sea, tampoco se sorprenden mucho de verlos. Pero las gafas de sol no ven lo que está pasando en la pantalla, ¿vale? Pero a lo mejor para nosotros esto es bueno porque empobrecemos el estímulo, porque yo quiero ver cuál es la respuesta del niño él solo. Pero a lo mejor otro sería al revés, le quito las gafas y ahora los expongo en una primera fase con gafas y sin gafas, y después tengo otra situación en la cual quiero ver cómo el niño responde él solo, por si esa respuesta de los padres le ha ayudado a saber interpretar emocionalmente una situación nueva. O sea, pero entonces es que no lo sabemos. Entonces yo creo, esta es una idea pues que vino de hablar con ellas, o sea, a mí pues no me había pasado por la cabeza, porque yo empobrezco los estímulos, y ya lo sé que los empobrezco. Pero esto es lo mismo con medicamento. Entonces el medicamento tú lo desarrollas, lo tienes ahí en los ratones o las moléculas o lo que sea. Lo que tú sabes es cómo va a interaccionar cuando esa persona se ponga de vino hasta las pestañas. Entonces, ese medicamento ha sido probado en un laboratorio totalmente aséptico, funciona de una manera, cuando lo llevas al mundo real funciona de otra. Pero no quiere decir que lo primero no fuera válido. Lo que pasa es que la vida es más complicada. Estoy totalmente de acuerdo. La vida es mucho más complicada. Yo simplemente lo que te estoy diciendo es cómo funciona un laboratorio estéril, eso. Y lo quiero hacer lo más estéril que pueda. Pero está ahí. Pero es una manera de empezar. Y yo creo que yo te puedo dar cosas de... Sí, porque por ejemplo, tú no puedes saber lo que te acabo de decir sobre los padres o sin los... Se chupan el Bob Esponja y todo esto, que en fin, que de unido, y todas las coses que ven. A veure, tu us sembla, hi ha una pregunta més, sí. I després fem el cafè i el que vam dir. La Sara fa una pregunta i llavors si quieres opinar. Vale. It was less of a question and a comment from a few minutes ago. Delighted to hear that you're talking about working with artists. I'm a theatre maker in England and Wales, and at Hull Cathedral in London we worked with neuroscientists from the Baby Lab at Birkbeck University. We created a piece of work inspired by their research. So one of the researchers was looking at what makes babies laugh, one was looking at what music a babies of certain ages most likely to move in time to, and one was looking at how do babies read emotions from adults' body language. And so we developed a piece of theatre inspired by their research, but also they worked with us on evaluating the baby's responses to the piece of theatre. And I think both sides were very nervous. In our education system, the arts and humanities are on one side and science is on the other. And I think that the creative people always think that scientists are more intelligent or differently intelligent. The scientists were feeling you as artists are so much more creative than us. And we realised how much we did actually have in common, that we had different ways of wording things, that our observation of babies was based on intuitive, instinctive observation, and scientists was based on very pure research. But what we ended up realising was that quite often we artists had got it right. We didn't understand why we'd got it right. We didn't understand why that
engaged babies in the way that the scientists did. But they were very impressed with the way that the artists were able to keep babies' attention span for much, much longer than maybe was the case in the lab. And so we learned a huge amount from one another, and it's a project we want to continue with because it was such a fruitful collaboration. So it was fantastic to hear that you are aware of and are talking about collaborating with artists. I think we're much more similar than maybe we think we are. So that can provide an additional layer. Mejor que ho diu en català, perquè si no, no... Sí, és una qüestió d'afegir capes. O sigui, a mi em sembla que hem de sumar. Cadascú té el seu petit domini. I vosaltres veieu coses que jo no sé veure-les, però em sembla que si me les dieu em faran canviar també la meva manera d'aproximar-me. I jo em penso que les coses que nosaltres fem doncs us poden donar alguna idea. I ja està, o sigui, no hi més. És que no... Amb la Pilar, si us sembla, ja ho deixarem, perquè si no ens podem estar aquí, jo crec, fins demà al dematí discutint. Bueno, voy a poner un ejemplo para tender puentes un poco entre las dos ideas. Vengo de una compañía de teatro, Teatro Paraíso, que su primer espectáculo para bebés era en el jardín, que hicimos con otra compañía que está aquí, que es Teatro de la Guimbarde de Bélgica, y trabajamos sobre el tema de las imágenes, cómo los más pequeños se confrontaban al mundo de las imágenes y cómo nos planteábamos las imágenes no son solo para mirar, son también para jugar. Y claro, no sabíamos nada de cómo leían las imágenes. Hicimos un trabajo con una psiquiatra en Bruselas y precisamente lo que nos contó, que está muy cerca del experimento que tú decías antes de la caja, es decir, cuando están mirando y ve que se mete en la caja pero se cierra y entonces el que está mirando piensa que lo que va a mirar es... Sí. Esto exactamente es lo que nos contó y nos hizo modificar la dramaturgia, porque nosotros estábamos contando que los espectadores iban a leer de otra manera y por lo tanto estábamos equivocados en la manera de plantear la dramaturgia de las acciones de los actores, y nos obligó a cambiar la manera en la que nos relacionábamos, y esto fue un gran acierto dentro del espectáculo, porque luego lo reelaboramos artísticamente, pero el espectáculo es un acto de comunicación. Si me estoy comunicando con alguien de quien no conozco cómo está leyendo, pues a veces tengo dificultades porque no estoy entendiendo cómo leen. Así que creo que también estas cosas no son muy útiles, aunque también hay otra parte de la investigación emocional que es importante, yo creo que avanzar en este tema. Yo me he centrado mucho en lo que hacemos nosotros en el laboratorio. Era mucho una presentación de lo que nosotros hacemos, pero por ejemplo hay todo un mundo de gente que trabaja en aspectos de moralidad, y es increíble, por ejemplo, ya decimos bebés, pero ya más mayores, pasado el año, ya al año de vida, por ejemplo, si ven a un personaje actuar de una manera injusta, no querrán colaborar con ese personaje. Los bebés, por ejemplo, pues si un personaje ha sido tratado de manera injusta, van a tener más tendencia a compartir con ese personaje que no con el que ha sido malo, como si dijéramos. A no ser, entonces aquí la cosa se complica, porque puede haber, a no ser que, por ejemplo, si hay violencia física, pueden llegar a cambiar antes de que me curren, me van de esto. Pero cosas como bastante complicadas que aparecen bastante temprano. Pero como no es una investigación que nosotros hacemos en el laboratorio, mi idea hoy era enseñaros el tipo de cosas que hacemos nosotros. Pero hay unos estudios realmente que muestran que esa vida mental de los bebés es extraordinariamente compleja y que son capaces de hacer cosas estratégicas bastante sofisticadas, que a priori no pensaría que un bebé de 18 meses tampoco va a tener una capacidad tan compleja, y la tiene. Lo que pasa es que lo tienes, y aquí es donde también nos encontramos. Yo tengo que hacer un experimento muy simple porque tengo que ir muy rápido para que me entiendan el concepto que yo quiero.
y vosotros tampoco podéis cargar mucho la pieza, como si dijéramos, porque si no se van a perder, no van a entender, porque hay tanto personaje o es tan largo, porque lo que sí que tienen muy pequeña es la capacidad de recordar, ¿vale? Y si les pido que asocien demasiadas cosas y que las recuerden mucho tiempo y no las estoy repasando para que sigan, a veces lo que nos damos cuenta es, ahora vamos a poner un par de ensayos de recuerdo, para que se acuerden de quién hacía qué, y luego ya puedo seguir, porque si no se olvida muy rápido. Pues si us sembla, ho deixem aquí. Moltes gràcies, Núria. Trobarem les maneres, perquè jo estic segura que el que hem de fer és sumar i que hi ha moltes coses encara que les expliquem de maneres diferents, però la passió pels bebès està clara que la tenim tots els que estem avui aquí. Per tant, moltes gràcies. Gràcies.